100% català. Periscope, le magazine 100% catalan. És el nostre especialista del calendari, dels calendaris fins i tot, l'Eric Forcada, amb avui un dia que se celebra pas, però que malgrat tot hem volgut recordar. Sí, avui, Sebastià, recordem el 16 d'octubre del 2006, fa tot just 16 anys, per recordar el que es va passar aquest dia que l'anar fins al barri Sant Jaume de Perpinyà. Aquest dia, 13 nens que estaven en el centre social de la plaça del Puig entenen el soroll d'un mur que s'està escardant. Són evacuats i uns minuts més tard s'enfonsa l'edifici on estaven més un altre edifici veí. Aquest dia, dues persones trobaran atrapades en les runes, una de les quals morirà en no poder superar l'extrema gravetat de les seues ferides. Aquest fet va llançar la política de destrucció de la resta de l'illot d'edificis de la plaça del Puig, volguda per l'Ajuntament de Perpinyà. Una política que preveia la destrucció entre el 2018 i el 2024 de 24 blocs, o sigui, de 483 habitatges. El 30 de juliol del 2018, joves gitanos se mobilitzaran i arribaran a bloquejar aquestes obres de destrucció programades per l'Ajuntament. Des de llavors, estem vivint un status quo de la situació relacionada amb l'habitatge insalubre del barri Sant Jaume. I encara no va passar una aquesta mateixa setmana, si recordi bé, al carrer d'en Calça. Això vol dir que l'actualitat s'acaba d'imposar, això, I sí, com ho sabeu, dilluns passat un edifici del carrer d'en Calça s'ha enfonsat, per sort era desocupat. D'octubre del 2006 a octubre del 2022 veiem que els mesos de pluja són fatals als edificis del barri Sant Jaume, però sobretot 16 anys han passat i els nens del 2006 ara són adults i només poden constatar com l'estatus quo els torna impotents de cara a la mort programada del seu barri. I sabeu quan van començar les destruccions d'edificis del barri Sant Jaume? Diria que deu remuntar, fa. I sí, parlem de 2022, de 2006, però les primeres destruccions d'illots d'edificis remunten al 1984. El dia 9 d'abril del 1984, 11 edificis seran arrasats per l'Ajuntament de Perpinyà. Aquests edificis situats entre el carrer Carolà i el carrer de les Muralles Sant Jaume havien estat prèviament declarats insalubres al 1972. Tant de temps. La nostra efemèride del 16 d'octubre de 2006 nos fa remuntar al 1972 per constatar que en 50 anys no s'ha trobat encara cap solució per a l'habitatge al barri Sant Jaume, excepte aquesta política de destruccions sense reconstruccions, sense cap reconstruccions. Una veritable política de terra cremada, com se diu també en català, i de manera encara més agent, una política de terra arrasada.